passa? Nois, som aquí per treballar. No estem celebrant cap festa. Aquesta advertència va fer el seu efecte i tot l'equip es va posar mans a la feina, buscant l'enquadrament ideal per cada presa i la llum adequada per la filmació. Xiquini, que no... Em fa 27, Maria. Perdoni, quants anys diu que fa? Doncs... no ho sé. 27. No, no, Maria. Digues 30. Doncs nosaltres no ens posem d'acord, perquè a mi li agraden aquests noms nous que es porten ara, com Roc, Jan, Pol, Bru, Iu, Piu, Ziu, Niu... Saps? Ai, doncs trobo que són ben bonics. Es diu entre gustos no hi ha disputes. Sí, però ja saps que jo no dic mai paraulotes. Parlant de paraulotes, saps que la Maria ja ha tingut la nena? Ja? Sí, ahir la tarda. Més bufona. Tindré un record magnífic de tots aquests anys que he compartit amb tu. Jo també. Hi ha moments que no oblidaré mai. Hem estat feliços l'un amb l'altre. Hem superat entrebancs, èpoques molt dures. Sobretot al principi. Sí, sobretot al principi. Josep, què ens ha passat? No podríem tornar a intentar-ho? No, Carles, és millor que no.